tot el que són matrius una mica diferents del que és sang i orina. I ens agrada saber el comportament, quant de temps et pot permetre informar de la presència de tòxics. Tot el que queda acumulat ens aporta informació del que una mare pot haver consumit durant els indicadors, està irrigat, i a través d'allà és on s'incorporen les drogues d'abús al cabell, a través d'una unió a la queratina. Llavors el cabell va creixent, però la teva droga d'abús ha quedat retinguda. I clar, l'interès que ens dona és que nosaltres sabem, la comunitat científica sap, que el cabell creix a un ritme d'un centímetre per mes. Llavors, pots fer un estudi, per exemple, segmental. A veure, aquests 3 mesos, a veure els 3 mesos següents. Tradicionalment, a l'Hospital del Mar han sigut una mica les drogues d'abús, però el nostre grup engloba més àrees. I una d'elles és, que ens interessa, l'exposició a pesticides. Hi ha la comunitat immigrant, moltes vegades treballa en camps de conreu, i moltes dones embarassades treballen igual. De tal manera que directament estan exposades al contacte amb pesticides, tot i que no prenguin precaucions. I els pesticides, tot i estar prohibits els organoclorats, són persistents. És a dir, que no hi ha cap manera que s'eliminin. I les vies d'incorporació, com us he dit, és l'exposició directa, la contaminació de la boca o la inhalació de fum, però una part molt important i a la qual tots estem exposats és mitjançant el consum d'aliments rics en greixos, perquè els pesticides organoclorats tenen molta afinitat per quedar benvinguts als teixits greixosos. El que farem és una extracció d'organoclorats en llet materna. L'aigua i la gel. La pera, perquè la pera... Sí, trobo que ha estat molt interessant. M'agrada que ens haguéssiu acollit aquí a l'hospital per veure tot el que ens dediqueu i explicar-nos una mica com feu les coses i ensenyar-nos un laboratori. Ha estat molt interessant. Sí, jo el que he dit al Marc, si estigui més a prop de Barcelona, considero doblement que no t'hagis d'anar a algun lloc per veure-ho. I jo m'he quedat bastant impressionat. És bastant gran això i